Benvinguts i benvingudes a la 12a jornada Compartint. Aquest any la jornada Compartint, sabeu que ja portem una 12a d'edicions i treballant 3 anys. I havíem pensat la fem o no la fem, perquè vam fer una molt important a la 10a, una mena de convocatòria gran, oberta, la 11a també en van tenir dubtes, i aquesta tenia un problema perquè no tenien ni director, ni secretari, ni conseller, estava en una situació complicada. I de tota manera volien tenir algun element d'aquesta necessitat que tenim de parlar, de saber, d'oferir elements de reflexió. Llavors van optar per fer una jornada molt curta, com veieu, sempre fent una jornada de 5 hores, la van programar de 2 hores 30, i van tenir, i ho agraeixo molt, primer a vosaltres, perquè esteu aquí, sou persones de primer nivell, jo quan veig les cares, jo estaria assegut aquí, de fet ho estaré assegut aquí, a veure què m'expliquen, perquè jo crec que sí que hem preparat una proposta atractiva. I vull agrair al Xavier Farrés que van posar un mail i de seguida jo pensava, no em contestarà, acaba de publicar un llibre ara mateix, superocupat, ja sabeu tota l'alta gestió que fa, la reflexió que fa habitualment, serà complicadíssim, i van tenir la sort que efectivament van acabar d'afinar la data, i l'agraeixo molt perquè jo crec que el que explica, jo són de les persones que ja tinc apuntades aquí, a veure quines reflexions està fent Indústria 4.0, les tecnologies incrementals, com tot l'impacte que això està tenint, això és un tema que s'ha de parlar i s'ha de tenir molt present. Aquest discurs s'ha de tenir ja com un element ja per funcionar en la vida diària, si volem saber on estem en aquest moment. El Xavier Mas, que va ser el segon, també aquest estiu, ja l'he escrit al meu blog, vaig tenir la possibilitat de llegir el seu llibre, i és un llibre que has de tenir allò de fora mòbils, perquè és un llibre molt dens, molt dens. Però té una explicació, una narrativa, els continguts venen a moure coses que pensàvem que tenien consolidades, el tema dels nadius digital, la forma d'aprendre, el paper de les institucions i una reflexió en profunditat t'explica coses que en aquest nivell més superficial de contingut no acabes de tenir una visió clara, en la qual cosa jo crec que és una reflexió que les persones que es dediquen a la formació hem de tenir en compte per saber ben bé quin és el contenidor de tot aquell discurs, que són les organitzacions, les institucions, i que moltes vegades no estan a l'altura, i les persones estan fent la seva pròpia volada pel seu compte, i cada vegada més, en la qual cosa hi ha una mena de distorsió entre el que està oferint la institució a les persones i el que fan ja les persones en els seus smartphones, en la seva connexió permanent. Tot això és un tema que diu el Xavier, que no s'ha reflexionat prou i haurien de reflexionar, si més no per estar al dia, per ser eficients. A la qual cosa jo crec que aquesta reflexió del Xavier podria ser superútil. I finalment el Pablo Lara, que va ser també una mena de descoberta de quina és l'aportació del Pablo, perquè el Pablo al final t'acaba sorprenent. Sorprèn. Jo vaig tenir la possibilitat d'escoltar-lo també d'espectador, d'assistent a una de les seves intervencions, i aquí hi ha alguna cosa que no podem perdre. De fet, està vinculat a tot el tema de la innovació que se'n fa a la UOC des de fa molt de temps. Jo crec que és un punt de vista que hem de tenir i també acomodar en aquest nivell de contingut que avui hem d'estar equipats per estar al món. A la qual cosa jo ja no continuo més, ja comencem, la idea seria 45 minuts, 40, 30, al voltant d'intervencions no massa llargues. Darrere de cadascuna farem una intervenció de paraules, però la idea és fer un bloc i cap a les 11 haver acabat.
la qual cosa, Xavier, quan vulguis.